Ens posem en marxa. Benvinguts i benvingudes a tots els qui, com us dic, aneu entrant. Jo us aniré donant la benvinguda també al llarg de la xerrada per els qui feu una miqueta tard i ja ho sabeu. Anem a fer aquest passeig, aquest viatge virtual cap al Passeig de Gràcia i ho farem, doncs, aviam, a través d'aquesta projecció que us comento, que anirem, espero que ara l'estigueu veient aquí a través de la vostra pantalla. I el que farem doncs, serà fer aquest recorregut, aquest passeig, i començant pel principi, perquè us he dit que us passaria algun vídeo i aquí en teniu un dels primers, que és la cara amable del Passeig de Gràcia. Aquest és un vídeo que va fer l'Associació d'Amics del Passeig de Gràcia, perquè el Passeig de Gràcia són moltes coses, té una història molt llarga i l'Associació d'Amics del Passeig de Gràcia, ja sabeu que pràcticament cada eix comercial de la ciutat de Barcelona doncs, té una associació, doncs en van fer aquest per parlar diguéssim, de la cara més amable, que existeix, evidentment, tot i que nosaltres avui, aquesta tarda, en parlarem de totes les cares que té, des del punt de vista històric, des del punt de vista de patrimoni arquitectònic i també tot el que s'amaga darrere de totes aquestes botigues de luxe i aquests comerços i fins i tot empreses que hi ha. Ja veieu que es combinen tots aquests comerços, com us dic, de luxe, joieries, botigues, i tot això ja veureu que té un origen, que és el que anirem triant. Doncs aquest origen el podríem trobar pràcticament el que es coneix com a Pla Cerdà, que segurament molts de vosaltres us sona, que és l'Ildefons Cerdà, aquest enginyer, que malauradament, això acostuma a passar, malauradament va acabar pobre i sense cap tipus de reconeixement, però li devem molt als barcelonins per tota aquesta mena de tauler d'escacs vist des de l'aire que va crear més o menys a mitjan del segle XIX i que va suposar multiplicar per 10 la superfície de la Barcelona antiga o vella, que era aquella el que ara podríem considerar més o menys doncs, el barri gòtic, aproximadament tancada, encotillada entre muralles, i que això va suposar doncs, aire fresc, carrers amples, i també que perquè l'índex de mortalitat era molt elevat a causa també, ara que estem mig en confinament, de les epidèmies que hi arribaven. Doncs tot això és el que anirem veient i també us he posat doncs, aquest petit vídeo abans de començar amb la part més històrica perquè veieu, perquè és un vídeo que vaig trobar interessant, això que s'anomena un time-lapse, perquè comença aquí al Passeig de Gràcia, a la Casa Batlló, i pràcticament acaba fent tot un recorregut per la ciutat de Barcelona, tornant-hi una altra vegada, però en aquest cas tancant aquest passeig, aquest time-lapse, tornant al Passeig de Gràcia i tancant pràcticament doncs, el que seria la Pedrera. Si avancem una miqueta, ja fa el salt des de la Font Màgica de Montjuïc, ja veieu que ha obert amb la Casa Batlló i tanca amb una altra casa d'en Gaudí. Doncs bé, interessant, com us dic, tot això, i també tot el que se suposa que és aquesta història tan curiosa. Anem a fer algun apunt històric perquè us situeu tots plegats. I m'agrada sempre començar parlant d'una senyora pertanyent a la burgesia, que es deia Maria Regordosa, que es va casar amb un torero, que li deien, el seu pseudònim era Bombita. I per què us parlo d'aquesta senyora? Vivia al Passeig de Gràcia? No, vivia a la plaça Urquinaona, molt a prop. I no li agradava gens tota aquesta mena de foguera de les vanitats, perquè tots els burgesos, aquesta mena de foguera de les vanitats que us comento, per doncs, deixar-se veure i saludar la família, doncs el que feien era sortir els caps de setmana a passejar pel Passeig de Gràcia. Fixeu-vos que molts cronistes expliquen que per fer un tram que anava d'un carrer amb l'altre, per exemple, de Consell de Cent a Diputació, però dintre del Passeig de Gràcia, doncs potser trigaven mitja hora, 40 minuts, perquè anaven amb el carruatge de cavalls i saludant què tal la família, com està la dona, i també potser fent negocis. I a la Maria Regordosa no li agradava gens. I diuen que quan va sortir un d'aquests caps de setmana en direcció, enfilant cap al Passeig de Gràcia, tot cridant li va deixar anar el seu cotxer. Anem a fer el merda al Passeig de Gràcia, perquè no li agradava gens això d'aparentar i de deixar-se veure. Doncs bé, convent de Santa Maria de Jesús, que s'ha posat aquí sota. Per què? Heu d'imaginar la ciutat de Barcelona. Tots gairebé heu passat i heu recorregut el Portal de l'Àngel. Doncs on comença el Portal de l'Àngel, quan entrem amb aquesta carrer ple de botigues, doncs això seria una de les entrades que agafava part de la muralla medieval, la segona muralla medieval. I aquest carreró que connectava amb la Vila de Gràcia es deia Camí de Gràcia, més endavant Passeig de Gràcia, però en origen tenia dos noms. En principi es deia Camí de Jesús, en el tram que arribava fins al que ara seria la Casa Batlló, i de la Casa Batlló fins a la Vila de Gràcia, que era independent de Barcelona,
es deia Camí de Gràcia. Heu de pensar que encara no estava construït l'Eixample, per tant, era un caminet molt modest i molt humil, i hi havia un convent que es deia Convent de Santa Maria de Jesús just al mig, i per això rebia aquests dos noms. Aquest convent, evidentment, ja ha desaparegut amb l'entrada de les tropes franceses de la Guerra del Francès a principis del segle XIX, però sí que ens ha quedat durant un temps aquest doble nom que rebia, la part baixa Camí de Jesús, la part alta Camí de Gràcia, i actualment Passeig de Gràcia. Us he posat aquí el nom d'un altre personatge, que és el Pedro de Villacampa, capità general de Catalunya. Ell va ser qui va intentar fer una primera reforma del passeig, insisteixo, no hi havia reconstruït, per plantar arbres i posar-hi bancs, però va arribar una epidèmia de febre groga i tot això va quedar aturat. I és el següent capità general de Catalunya que tenim aquí, José Bernaldo de Quirós, el marquès de Campo Sagrado, que finalment va aconseguir els diners per plantar aquests arbres i posar-hi aquests bancs. Va demanar diners al rei, el rei li va dir a Ferran VII que no posava un duro, i l'Ajuntament finalment tampoc hi posaria. I qui va acabar pagant-ho tot? Doncs com us podia imaginar, i encara continua passant ara, a través d'impostos, una taxa que gravava i taxava un element curiós. Cada porc que se sacrificava a Barcelona es posava una taxa de 20 reals de velló. I amb aquest excedent és el que es va pagar aquests arbres i aquests bancs per posar-los allà, abans del projecte Cerdà, quan tot eren terrenys i no hi havia construït. Aquí us he posat també aquesta imatge, aquesta fotografia, que és un quadre que podeu trobar a la Fundació Vilacases, que existeix. Nosaltres vam demanar els permisos per fer el llibre, que després us comentaré, que podeu trobar a les biblioteques, i és un llibre, és un d'art, un quadre que per mi resumeix perfectament la imatge del Passeig de Gràcia, ho va fer molt bé aquest artista, que fixeu-vos que és l'ombra, que la veieu aquí, dels fanals del Pere Falqués del 1906, no d'en Gaudí, no confonem, però aquests panots sí que són d'en Gaudí, que simbolitzen elements marins, perquè en Gaudí té moltes obres, o dues obres al Passeig de Gràcia, i per tant és molt important, i l'Ajuntament va decidir pavimentar, fer aquesta mena de catifa urbana, tot el Passeig de Gràcia, que és el millor homenatge que se li podia fer. Doncs bé, anem avançant amb aquest recorregut per la història, i si hem parlat del Bernaldo de Quirós, el marquès de Campo Sagrado, us vull passar també aquest vídeo perquè fixeu-vos, això, fem un viatge en el temps, perquè aquest vídeo que us estic passant és una font que segurament coneixereu, que és la font del Geni català, que es troba allà, ni més ni menys que al Pla de Palau, segurament us sona. I us l'he posada perquè aquest vídeo hi ha aquí un escut, aquesta font, que té 4 tots d'aigua, que representen els 4 rius més cabalosos de Catalunya, per cadascuna de les províncies, i si ens atencéssim en aquest escut, llegiríem el següent. Después de Dios, casa Quirós, perquè veieu si eren humils, aquest marquès de Quirós, que la seva família en l'escut tenia això. Después de Dios, casa de Quirós. I va haver un altre personatge a l'època del franquisme que va fer molts calerons, gràcies a les amistats que tenia durant l'època del franquisme, que es deia, eren 2 germans, que es deien Muñoz Ramonet, i amb ells també els hi deien Después de Dios, los Muñoz, manllevant una miqueta aquest emblema de l'escut del Bernaldo de Quirós, que és qui finalment va pagar no només la reforma del Passeig de Gràcia primigènia, sinó també aquesta font la va pagar ell per commemorar l'arribada d'aigües de Barcelona de Montcada. Doncs bé, deixem aquesta font del Geni català i comencem ara també amb aquest vídeo perquè veieu aquesta cúpula espectacular que segurament la situareu al Passeig de Gràcia, perquè és l'edifici de la Unió i el Fènix, d'una asseguradora, i són aquestes imatges aèries de la ciutat, tot el recorregut que fa, amb aquest dron, que també són imatges molt maques a tenir en compte, i heu de pensar que tot l'Eixample, que aquí el podeu veure perfectament, amb aquestes cantonades o xamfrans que van ser tan importants, sobretot pel gir dels tramvies. Aquí teniu aquest edifici, que és un edifici de l'Aucer Vivona, i la decoració, les escultures que hi ha a tota la façana són del Frederic Marès, menys aquesta que esteu veient, que és l'Avui el Fènix, que és un escultor francès que es deia Sant Marceau, però tota la resta és de Frederic Marès. Un edifici, com veieu, de l'arquitecte Aucer Vivona, que és el mateix, encara que no ho sembli, aquest arquitecte que va fer l'edifici, ara es troba a l'Apple, on arrenca el Passeig de Gràcia. Després en parlarem. Aquí teniu una altra imatge d'aquest Passeig de Gràcia i d'aquest edifici de la Unió i el Fènix. Doncs bé, anem per feina, com us deia, i anem a parlar dels primers propietaris, perquè si tots hem sentit a parlar d'allò que anomenem la bombolla immobiliària, no us penseu que és una cosa
pas nova, sinó que ja existia en el seu moment també. Aquesta foto la trobo interessant, és una foto antiga, com arrencava el Passeig de Gràcia, i fixeu-vos que hi ha dos edificis, el de la dreta encara existeix, que és on hi ha la Catalana Occidente, la seu de la Catalana Occidente, un edifici del Enric Sagnier, i a l'esquerra teniu un edifici que ara no existeix, que hi ha aquest edifici que us comentava fa uns moments, que hi ha l'Apple, que és també del mateix arquitecte de la Manuel Fènix, de l'Eusebi Bona. Què era això que hi havia abans? Doncs en principi un restaurant, que es deia el restaurant Colón, i va tenir tant d'èxit que el seu propietari va decidir fer un hotel a sobre. De fet, el Churchill, quan va venir a Barcelona, una visita a Llampec, s'hi va hostatjar amb aquest restaurant i hi havia tertúlies dels grans intel·lectuals d'aquella època, i anava el García Lorca, quan s'hi passava per Barcelona, i anava també el Dalí, evidentment, i molts altres intel·lectuals d'aquella època. I aquesta em fa molta gràcia, aquesta foto que esteu veient aquí, perquè visualment es veu l'entrada dels cotxes quan estaven guanyant terreny i com convivien. No era pas fàcil, una miqueta el que ens va passar fa uns anys entre els vianants i les bicicletes, o ara fa més poc temps amb els patinets. Doncs en aquell moment també hi va haver una època en què miraven de conviure els cotxes o la tracció animal amb els cotxes a motor. Heu de pensar que la primera multa que es va posar a Barcelona va ser el Passeig de Gràcia, perquè els únics que es podien permetre el luxe de tenir cotxes, que eren un element de distinció i eren molt cars, com us podeu imaginar, doncs eren sobretot els habitants que van viure allà. Tot i que en un principi no ho van tenir fàcil, perquè en l'Eixample, en origen, no hi havia clavegueram, estaven asfaltats els carrers i molts cronistes, tots aquests burgesos que van apostar pel Passeig de Gràcia, els titllaven de protomàrtirs de l'Eixample. O sigui que imagineu-vos que les dificultats que hi havia en aquella època. I després teniu aquí una mena de caricatura, perquè molts diaris, moltes revistes d'aquella època, doncs el que feien era criticar uns fanals que són espectaculars i molt macos, Art Nouveau, modernistes. En aquella època doncs, hi havia algunes revistes que no els agradaven i mireu què feien. Doncs un personatge que agafant amb un altre i assenyalant que poc li agraden aquests fanals del 1906 del Pere Falqués. Però n'hi havia altres publicacions que anaven més fortes i penjaven aquí, on hi ha la làmpada, la bombeta, una forca, i a sota del dibuix deia: per això és per l'únic que serveixen les fanals del Passeig de Gràcia, per penjar el seu autor, el Pere Falqués. Per tant, ja veieu, com us dic, que anaven forts a l'hora de criticar. No és res nou. I aquesta imatge, aquest moviment, aquesta projecció, és molt interessant. És una de les filmacions primeres i més interessants que va haver-hi a Barcelona per part d'un dels pioners del cinema, que es deia Baños, i és una projecció que es va fer, una gravació, un enregistrament que es va fer el 1908 i era posar la càmera a sobre del tramvia i anar tirant cap amunt, la qual cosa va provocar que deien que algunes senyores es maregessin quan es van projectar aquestes imatges que esteu veient ara en els cinemes. I aturo la imatge, fixeu-vos per què. Just estem a punt d'entrar en el que seria el creuament entre el Passeig de Gràcia i la Diagonal. Per tant, l'edifici que esteu veient a la vostra esquerra, entre l'arbre que veieu a l'esquerra i on s'acaba la imatge, el fotograma, és on ara hi ha on hi havia el Deutsche Bank, que ara estan fent uns apartaments de superluxe, que després en parlarem. I que el que esteu veient ara és ni més ni menys que la casa o el Palau Bertran, acabat amb ND, que era un gran industrial tèxtil d'aquella època i que tenia la seva casa allà, on després, com us dic, van fer aquest edifici del Deutsche Bank i en l'actualitat s'està reformant per fer apartaments, diuen, no de luxe, sinó de superluxe, que després en parlarem d'ells. I, per tant, just ara estem travessant on hi hauria ara el monolit o aquest obelisc tan característic del creuament entre la Diagonal i el Passeig de Gràcia, és just ara per on hi estem passant. I el Baños el que va fer, aquest pioner de la cinematografia catalana, col·locar una càmera just a sobre. Ara entraríem a les Jardiners de Gràcia, que tot i que no tingui els fanals del Pere Falqués, forma part del Passeig de Gràcia, també. I el que veieu al fons, on hi ha aquest cotxe aturat, davant, gairebé que anem a impactar amb ell, estava a punt de començar-se la construcció de la Casa Fuster, on ara girem per agafar Gran de Gràcia, o el que seria el carrer Salmerón. De fet, aquesta plaça, que encara queda allà, es diu plaça Salmerón, i antigament aquest carrer Gran de Gràcia es deia carrer Salmerón. Doncs bé, ja veieu quantes coses interessants, i el que us comentava abans de la bombolla immobiliària. Hi va haver empreses asseguradores que van invertir en tots aquests terrenys que hi havia extramurs a la ciutat de Barcelona per treure calerons, bombolla immobiliària.
el crèdit mercantil. Qui hi havia darrere del crèdit mercantil? L'Antonio López i López, el marquès de Comillas. Uns altres, els Viada, no Badia, això és incorrecte, de Mataró, també van invertir els Goytisolo, que potser us sonen, dels escriptors. Doncs sí, els seus avantpassats d'origen basc també van comprar-hi terrenys i van enlairar la seva casa, que encara existeix, es coneixen com a cases Goytisolo. Quan travesseu el carrer Aragó, venint de la Casa Batlló, just l'edifici que trobeu davant, que hi ha un desigual, doncs aquelles són les cases Goytisolo. Els Fabra i Puig també van invertir-hi, el Salvador Samà, on ara hi ha la botiga H&M i un petit gratacels, doncs allà hi havia el Palau del Salvador Samà, que era marquès d'una localitat de Cuba, el marquès de Marianao, que van enderrocar-ho malauradament i van aixecar aquest gratacels on ara hi ha l'H&M, i molts altres, l'Evarist Arnús, Manuel Girona, el Pere Arús i la Peninsular, també alguns empresaris madrilenys hi van invertir. Fixeu-vos que això que comentem ara de les portes giratòries ja existia fa molt de temps, perquè darrere de la Peninsular estava dirigida pel Pasqual Madoz, que va ser ministre d'Hisenda uns anys abans. Per tant, hi ha coses que malauradament no canvien. I un altre que també va invertir-hi molt, que al final es va acabar arruïnant, un altre madrileny, marquès, era el marquès de Salamanca, que ja va fer molts diners a Madrid creant moltes construccions en un barri que ara, en l'actualitat, porta el seu nom, el barri de Salamanca. Doncs també va invertir aquí en tota aquesta zona del Passeig de Gràcia, en concret dels Jardinets de Gràcia. Mireu quina imatge més curiosa. Això és una espectacular muntanya russa que estava dintre dels jardins o anomenats Camps Elisis. Espectacular, de fusta, eren els jardins més prestigiosos perquè n'hi havia molts, el Gran Prado Català, el Criadero, el Tívoli, perquè hi havia molts terrenys, hi havia una llei militar que no permetia construir, i ho deia així la llei, amb una distància que corresponia al tret d'una bala de canó. Per tant, no es podia construir gens en absolut. O sigui que imagineu-vos la quantitat de terreny que hi havia per fer-hi parcs, perquè els empresaris no es volien arriscar a fer edificis de pedra, primer perquè no es podia, segon perquè, clar, se'ls podien enderrocar. Per això feien construccions de fusta, fins i tot també els bars i els primers teatres estaven fets en fusta. Noms d'aquests jardins, el Gran Prado Català, el Criadero, el Tívoli i els Camps Elisis, que, com us dic, eren els més luxosos i on anava la burgesia perquè s'havia de pagar una entrada. Fins i tot tenia un teatre dintre, que després en parlarem. Més coses que hi havia. Per cert, sabeu, suposo que situeu, l'Hotel Majestic, suposo, oi? Doncs hi ha un passatge darrere que es diu Passatge dels Camps Elisis, en record d'aquests jardins, que és l'únic record que a dia d'avui encara ens queda de tot aquest jardí que es va anar venent els terrenys per construir edificis i cases en tot aquest procés especulatiu. Teatres també n'hi havia. El Salón Novedades, el situeu a la part baixa del Passeig de Gràcia. El Teatre Espanyol. Segurament, ara quan he dit Teatre Espanyol, molts de vosaltres pensareu, bueno, però això no era el Paral·lel. Sí, hi va haver un Teatre Espanyol i també un cafè molt espectacular al Paral·lel, que es deia així, però una miqueta abans n'hi va haver-hi un altre i es trobava al Passeig de Gràcia. Segurament que molts de vosaltres el situareu. Sabeu on es trobava aquest antic teatre espanyol construït amb un estil neomudèjar o arabitzant? Doncs on ara hi ha els restaurants al Nacional, que hi havia un antic garatge. Doncs allà és on es trobava el teatre espanyol. El Tívoli, que molts situeu ara al carrer Casp, però el Tívoli original es trobava fet en fusta, més o menys davant del que ara seria la Fundació Antoni Tàpies, en els jardins del Tívoli. I el Comèdia, que encara existeix, afortunadament, ara com a cinema, i aquesta foto que us he posat aquí és la foto del Teatre Líric Sala Beethoven, el que hi havia dintre dels Camps Elisis. O sigui que imagineu-vos si tenia importància aquests jardins, no només per la muntanya russa, sinó pels cafès, pels balls que es feien i per les vetllades de teatre, perquè imagineu-vos que quan va venir a actuar a Barcelona la mítica actriu francesa Sarah Bernhardt no ho va fer al Liceu, ho va fer aquí, al Teatre Líric Sala Beethoven. Per tant, estem parlant d'uns llocs importantíssims i cafès també per abastir amb aquesta burgesia que vivia allà molt a prop. El Colón, que us comentava abans, on ara hi seria l'Apple, tot i que en un edifici anterior, com us comentava abans, el Novedades, un altre cafè important, la Punyalada, que va estar fins fa relativament poc a la part alta, pràcticament a tocar de la Diagonal, pujant a mà dreta, i aquestes fotos espectaculars, que era el Torino. Tenint en compte el nom,
us podeu imaginar que el propietari, hi havia molts propietaris italians que van obrir negocis a la ciutat de Barcelona en aquella època, francesos també, però sobretot italians. I aquest era d'un tal Flaminio Mezzalama, que va venir d'Itàlia, es va instal·lar a Barcelona i en aquesta cantonada, aviam si la situeu, és la cantonada, una de les cantonades que fa el Passeig de Gràcia amb la Gran Via, on ara hi ha Uniqlo i més en concret la joieria Rolex. Antigament tenia doncs un altre nom. Doncs en aquesta cantonada és on trobàvem aquesta joia que malauradament l'hem perdut a cop de pic i pala, tot es va tirar a terra i que fa molta més angúnia quan us digui que el tal Flaminio Mezzalama tenia l'exclusiva d'un producte al seu país, que era Martini Rossi. Els primers vermuts d'aquesta marca es van servir aquí, al Passeig de Gràcia. També el primer, no aquí, però el primer cafè espresso també es va servir al Passeig de Gràcia, perquè era on hi anava la burgesia. I, com us deia, la primera multa també. I, de fet, els primers iogurts i kefirs també es van servir, no en el Torino, però també en un altre establiment del Passeig de Gràcia. I el primer panetone que es va vendre a Barcelona també es va vendre en una altra cafeteria del Passeig de Gràcia, no en aquesta de la que estem parlant, que és el Torino. Imagineu-vos quina pena que es perdés tot això. Jo haig de reconèixer que a Madrid ha sabut trobar molt millors cafès i, en canvi, aquí a Barcelona, tot i ser una de les ciutats que molts cronistes deien que tenia els millors cafès, les millors cafeteries i restaurants de tota Europa, doncs malauradament els hem anat perdent. Imagineu-vos si poguéssim tenir això amb el que us explicaré, perquè aquest italià va invertir tants diners que va encarregar 3 salonets interiors d'aquest Cafè Torino a 3 arquitectes. En Pere Falqués en va dissenyar un, el que va fer els fanals del Passeig de Gràcia, un altre el va dissenyar el Puig i Cadafalch i l'altre l'Antoni Gaudí. O sigui que imagineu-vos quina pena que tot això s'hagi perdut a cop de pic i pala. Cinemes, hi havia teatres? Hem vist que sí. Cinemes, també. El Comèdia, que és el que encara existeix, el Fantasio, ara hi ha la botiga Benetton, per això és tan gran la botiga Benetton del Passeig de Gràcia, perquè hi havia el cinema Fantasio, el Fèmina, més o menys on ara hi ha la botiga Max Mara, el Publi, alguns potser el recordeu, que és on ara hi ha la botiga Nespresso, fins fa poc, perquè ara tancarà, la botiga Nespresso, que quan es va inaugurar va ser la més gran del món, perquè eren les 2 sales que ocupava el cinema públic, on hi havia el Bola Rosa. I les galeries Condal, on ara hi ha l'H&M, doncs dintre les galeries Condal també hi havia una sala de cinema, la sala de cinema Condal. I el Savoy, on ara hi ha la botiga Longchamp. Què més podem recordar del Passeig de Gràcia? Galeries d'art, o al Passeig de Gràcia o ben a prop. El Faians Català, Galeries Laietana, molt a prop del Passeig de Gràcia, que van ser importantíssimes per donar a conèixer el moviment que va succeir al modernisme, és a dir, al noucentisme. També les galeries del Mau, les originals al carrer Portaferrissa, però després van ampliar i van obrir el Passeig de Gràcia, el que ara és la Casa del Llibre. Una altra galeria d'art, Cira, que és la foto que teniu aquí. Qui ens ho diria? Que hi hagués una galeria d'art i una botiga de disseny als baixos de la Casa Batlló. Doncs sí, la Cira es trobava als baixos de la Casa Batlló. La Vinson, aquesta la recordareu, on ara hi ha el Massimo Dutti, a la Casa Escarbó. Entreu a la botiga, ara Massimo Dutti, per veure aquesta xemeneia espectacular de la casa dels pares del pintor Ramon Casas, perquè es pot veure tot el treball de paviment hidràulic que es conserva, per tant, entreu-hi amb l'excusa de visitar la botiga. I la Pinacoteca, que no us he posat entre parèntesis on es trobava, encara tenim la placa que ho recorda a terra, perquè per si algú de vosaltres s'hi atreveix a pensar-ho. Doncs bé, és on ara es troba una botiga una miqueta més a baix del Mandarín Oriental, una botiga de roba que es diu Punto Roma. Doncs allà és on es trobava la Pinacoteca, aquesta galeria d'art també força interessant. I museus, al Passeig de Gràcia o ben a prop, com és el Palau Robert, exposicions gratuïtes, un edifici pertanyent, un palau a la Generalitat a dia d'avui, el Museu del Perfum, el Plena Manzana de la Discòrdia, la Perfumeria Règia, la Fundació Tàpies, molt a prop, en un edifici del Domènech i Montaner, l'Estudi Oleguer Junyent, amb un carrer lateral, al carrer Bonavista, als Jardiners de Gràcia, molt a prop. També tenia un estudi d'aquest artista que el va deixar pràcticament estar igual quan ell va morir, amic de Picasso, i que es pot visitar i que encara els descendents, la família, el manté. I molt a prop també del Passeig de Gràcia, al carrer València, el Museu Egipci. Què més tenim aquí? Doncs parlant de museus, doncs mireu, quina joia, quina meravella. Jo tinc el privilegi, per dir-ho així, d'encarregar-me de fer les visites amb aquest museu tan desconegut, no tant pels professionals, però sobretot els barcelonins és força desconegut. Doncs ara que ens recomanen fer turisme a la nostra pròpia ciutat, que potser sovint és la que menys coneixem,
Jo us convido que el visiteu. Jo, com us dic, tinc el privilegi de ser també el guia que fa les visites i podeu trobar tota la història dels flascons del perfum des de l'època egípcia fins a l'actualitat. Hi ha flascons de tots aquests segles, per tant, és impressionant i fins i tot hi ha algunes peces que van pertànyer a la Maria Antonieta, que va pertànyer a la Grace Kelly, que va dissenyar el Salvador Dalí. Per tant, aquesta és la de la Grace Kelly, que és una donació que va fer ella i és un perfum que es diu Mónaco. Eren molt intel·ligents. Aquesta és la del Dalí, una de les que hi ha, la més espectacular, el Roi Soleil, que li va encarregar l'Elsa Schiaparelli. Per tant, ja veieu quines meravelles trobem en tots aquests espais dintre. El Passeig de Gràcia és molt més que tot el que pensem en un principi. Podem trobar totes aquestes joies amagades. Xifres. 132 edificis, el 97% pràcticament tots de propietat privada, tret del Palau Robert i la Borsa de Barcelona, tota la resta és de propietat privada. I d'aquest 97% de propietat privada, gairebé el 70% tenen els mateixos propietaris, local i la resta, perquè de vegades estan segregats, uns propietaris tenen el local i d'altres la resta de pisos o la resta de l'edifici. Locals comercials, tot i que pot variar perquè s'ajunten uns, se separen uns altres, però entre 180 i 190. I pisos, comptant pisos, despatxos, apartaments de luxe, doncs al voltant dels 900. Aquestes serien les xifres generals. Preus, doncs, acostuma a aparèixer entre els carrers més cars de tota Espanya. Un lloguer d'un pis, un apartament d'aproximadament 140-150 metres quadrats pot elevar-se el lloguer mensual als 5.400 metres quadrats. Ara segurament això variarà, tot i que no molt, perquè penseu que aquestes són les que es coneixen com a zones prime o zones calentes i és on inverteixen tothom perquè sap que difícilment baixarà de preu. De fet, durant l'anterior crisi, que va esclatar el 2008, doncs no paraven d'obrir botigues de luxe i els preus dels pisos pujar mentre la gent quedava a l'atur i es tancaven moltes empreses, doncs el Passeig de Gràcia no ho va notar pràcticament res. Veurem amb aquesta nova crisi que sembla ser que ve si aguanta o no. Però sí que és veritat que és una d'aquestes zones prime on els inversors acostumen a aguantar-se els preus passi el que passi. Locals comercials, doncs mireu, quan costa. Doncs, si voleu comprar, en aquest cas de propietat, quan costava, com a mínim fins ara, 1 metre quadrat, un trosset petitó, penseu, 1 metre quadrat, allò, una rajoleta, doncs d'un local comercial, insisteixo, al metre quadrat, 1 metre, sí, no m'estic equivocant, entre 25.000 i 30.000 euros si volguéssiu comprar un local comercial, sobretot a la zona més prime, de ja la zona prime, que seria la part alta del Passeig de Gràcia, on hi ha totes aquestes botigues de luxe. I quan costaria el metre quadrat d'un apartament o d'un pis. Doncs oscil·la entre els 9.000 i 15.000 euros al metre quadrat, tot i que s'ha arribat a superar el rècord de tota Espanya amb una promoció, que ara d'aquí uns momentets us comentaré quina és. Trànsit. Quanta gent acostuma a passar pel Passeig de Gràcia? Doncs una mitjana de 10.100 aproximadament vianants cada hora. Això s'ha notat molt, els barcelonins ho hem notat molt, jo que porto molts anys allò observant i passejant pel Passeig de Gràcia, doncs he vist i he notat aquest canvi de com anava pujant el turisme i deixava una miqueta, que continua anant-hi, evidentment, a la Rambla, però arran de tots aquests edificis, aquest patrimoni arquitectònic de primer nivell, edificis del Domènech i Montaner, Puig i Cadafalch i, sobretot, del Gaudí i totes aquestes botigues de luxe, alhora al costat d'hotels de gran luxe, la superluxe, doncs tot això es retroalimenta i disparen, i ja ho sabeu vosaltres, els últims anys, com pugen i baixen els turistes en grups amunt i avall. Doncs més cosetes que podem comentar al Passeig de Gràcia. Doncs malgrat tot això que us he explicat, és el carrer que té els lloguers comercials més cars de tot Espanya. Es troba, i varia poc, just a baix, que és el Portal de l'Àngel. Això ho calculen les empreses que es dediquen a això que s'anomena el retail o la moda, i oscil·la aproximadament entre els 280 euros al mes al metre quadrat de lloguer, que és com ho calculen. El Passeig de Gràcia oscil·la entre els 265 i fins als 280 a la part alta. Per tant, ja veieu, Portal de l'Àngel, carrer amb els lloguers comercials més cars, no només de Barcelona, sinó de tot l'Estat. Qui controla el Passeig de Gràcia? Que segurament, quan hi ha tants interessos, és una informació que val la pena destacar. Mireu, aquests dos personatges que us he posat aquí són germans. Són els germans Gallardo, Antonio i Jorge Gallardo. Són els propietaris de la farmacèutica Almirall. Tenen molts diners
i vehiculen part de les seves inversions, de tant que guanyen en el món farmacèutic, a través d'aquest vehicle d'inversions que es diu Landon Grupo Corporativo. Inverteixen, com acostuma a passar sempre, d'aquestes grans fortunes el que anomenem nosaltres en el totxo, i en concret en el Passeig de Gràcia tenen aquestes dues propietats. Tot l'edifici que veieu a la vostra esquerra, que és l'edifici on es troba actualment la joieria Rabat, que està entre la Pedrera, la veieu aquí a la dreta, i a l'esquerra on hi ha el Massimo Dutti, la Vinson, us en recordeu abans, doncs és un edifici de l'arquitecte Rovira i Rabassa i ara tot l'edifici és de la joieria Rabat. Això està considerada aquesta seu de la joieria Rabat la més gran de tot Espanya. Són 3 pisos, de fet n'hi ha més, però 3 pisos d'exposició i venda, un altre de taller i un altre d'oficines. I si podeu entrar, visiteu sobretot la planta de dalt, que seria la planta noble o principal, perquè a la part de darrere de l'interior d'Illa es va descobrir fent la reforma, la joieria, per adaptar-la com a joieria, una pintura del Ramon Casas, perquè la germana de Ramon Casas va anar a viure al costat dels papes, aquí al costat de la casa Casas Carbó, antiga Vinson, i per això li va encarregar el mateix arquitecte que havia fet la casa on havia Massimo Dutti, la de la família de Casas Carbó, i també li va encarregar al seu germà que li fes aquesta pintura mural i es va recuperar i allà la teniu. Els Gallardo, que comentàvem abans, tenen moltes inversions immobiliàries. El Passeig de Gràcia té tot aquest edifici que li lloga a la Rabat i el local, pràcticament just a davant de la Rabat, de Dolce Gabbana, el local també és propietat dels Gallardo. Un personatges interessants, amb molt de poder, potser alguns de vosaltres no els coneixeu, això acostuma a passar, realment qui té poder, potser no és tan conegut, però fixeu-vos que és una família que té molt poder dintre del sector farmacèutic, però també aquest personatge us sonarà. Se'n recordeu de l'exministre Montoro i segurament coneixereu, us sonaran els papers de Panamà. Doncs bé, no amb els papers de Panamà, però sí amb una altra investigació que es va conèixer com els papers de la Castellana, es va descobrir que aquests germans, els Gallardo, tenien fora, en bancs, diguéssim, de països com Suïssa, Mònaco i d'altres llocs, 113 milions d'euros que van repatriar arran d'aquesta amnistia fiscal d'en Montoro i els van repatriar tot plegat, tot i que ells es queixaven que hi havia gent que no pagava impostos. Van criticar molt a la família Pujol perquè tenia diners a Andorra i es van dir, un d'ells, els Gallardo, que ells no tenien diners a Andorra, i era veritat, els tenien en uns altres llocs. És interessant estirar del fil d'aquesta família, els Gallardo, perquè una de les filles d'aquests dos personatges que us he posat abans, dels Gallardo, és Susana Gallardo, que és l'exdona de l'Alberto Palacci, propietari de Pronovias, tot i que ara ja no pertany Pronovias amb ell, al Palacci, perquè se la va vendre per, atenció, 555 milions d'euros. O sigui que ara pot viure molt bé de rendes. Ja no estan junts, la Susana Gallardo i l'Alberto Palacci. Ella s'ha casat fa poc amb el Manuel Valls, que, per cert, el Manuel Valls, quan preparava el seu assalt a l'Ajuntament de Barcelona, alcaldable, de fet, el despatx al Jardiners de Gràcia, al Passeig de Gràcia, al mateix edifici on va viure, de fet, hi ha una placa que ho recorda, el poeta Salvador Espriu. Doncs bé, ja tenim la parella i l'exmarit, el Palacci. Jo li vaig perdre la pista fa temps, però fa 2 estius va conèixer amb una joveneta en una festa de Marbella, que ves per on aquesta joveneta que veieu aquí, que era la neta de Ramon Serrano Suñer, el cunyat de Franco i exministre de Franco. O sigui que Déu-n'hi-do. Jo us he posat aquí el Xavier García Albiol perquè un dels fills de l'exmatrimoni de la Susana Gallardo i l'Alberto Palacci el va contractar el Xavier García Albiol perquè portés tot el tema informàtic i de xarxes del Partit Popular de Catalunya. Doncs bé, ja veieu quantes coses aquí estirant del fil del Passeig de Gràcia. Aquesta cantonada, aquest edifici cantoner, és el Passeig de Gràcia número 89, amb el cantó pròpiament del Passeig de Gràcia, que dona al Passeig de Gràcia. És un local que pertany a un membre de la família Puig i és on està a punt d'obrir, ara s'han aturat les obres, la marca Montcler. El va comprar el Manuel Puig ja fa temps per 10 milions d'euros només al local. I a l'altra banda és interessant. Va obrir l'Oro Piana, una firma de moda, i això pertanyia a un altre farmacèutic d'origen alemany, però català ja ell, que és el Helmut Andres, que va pagar 13 milions d'euros i se l'ha venut fa relativament poc a aquest fons d'inversió nord-americà que es diu AEW. Helmut Andres, farmacèutic, quedeu-vos amb aquest nom perquè és un farmacèutic que està al capdavant de la farmacèutica Lacer i a través del seu
braç immobiliari, per partir Immobiliària Comercial Cerdeña, doncs és a través del qual va comprar aquest local que finalment li ha recomprat aquesta companyia nord-americana. Si mirem els avantpassats del Helmut Andres, doncs ens trobarem una sorpresa, perquè dels que van amagar-se durant l'època franquista, fugint com a nazis i que va acollir aquí el franquisme, doncs hi havia l'avantpassat del Helmut Andres, actualment propietari de la Laser, tal com vam saber arran d'una desclassificació de documents per part dels Estats Units, que va fer fa pocs anys. Més cosetes curioses, aquest edifici potser us sona, és la Casa Jacint Esteve, que es troba just al carrer abans d'arribar al Puig, tot pujant a la Diagonal. Casa Jacint Esteve, d'aquest moviment arquitectònic, es diu GATPAC, totalment racionalista, de l'arquitecte Pere Benavent de Barberà. I per què us la subratllo? Mireu quin local comercial hi ha a sota. Ara està tancada, ja fa mesos que ha tancat aquesta botiga de luxe italiana, Hermanos Cerdino, perquè era una franquícia que tirava endavant doncs, una búlgara que es deia Borislava Giovcheva. Resulta que aquest negoci el tenia presumptament, segons estan investigant, els Mossos d'Esquadra i la Fiscalia per blanquejar diners perquè es van arribar a fer unes inversions de 5 milions d'euros, no només amb aquesta botiga, sinó a la casa de luxe que va comprar Esplugues de Llobregat, la suposada, atenció, amant de l'actual primer ministre de Bulgària. Doncs ja veieu quantes coses s'amaguen darrere d'aquestes façanes i d'aquests aparadors tan luxosos. Capital que també inverteix al Passeig de Gràcia, doncs la família Reig, pels puros, família andorrana, i la Maria Reig, i de la banca Reig, evidentment, que va acabar incorporada a Ambanc. Doncs bé, la Maria Reig, d'aquesta família dels Reig andorrans, és la propietària del Mandarín Oriental, que és aquest hotel de superluxe que tenim aquí a la façana, us l'ampliaré, perquè fixeu-vos en com estan il·luminades aquesta entrada i veieu aquí uns relleus escultòrics, que són uns relleus del Frederic Marès, perquè aquest edifici que actualment ocupa el Mandarín Oriental va ser la seu del Banco Hispanoamericano, una obra d'un arquitecte que es deia Manuel Galíndez, que no és molt conegut, però és el mateix arquitecte que va fer l'edifici on ara trobem el Hard Rock Café, a la plaça de Catalunya. I doncs, li van encarregar aquest edifici, el Banco Hispanoamericano el va fer i va col·laborar amb l'escultor Frederic Marès. I ara actualment, com veieu, propietat de la Maria Reig, i aquí hi ha la joieria Tiffany's a la dreta i ja a l'esquerra no hi ha la sastreria Brioni, està a punt d'obrir, o estava a punt d'obrir, el que passa que s'ha aturat el projecte amb el tema de la pandèmia, la botiga de luxe Valenciaga. Jo us convido també a que entreu, perquè dintre trobareu la botiga de sabates de Manolo Blahnik, però també el restaurant, uns restaurants prestigiosos, i sobretot també una cocteleria que es diu The Bankers Bank, que van reciclar totes les caixes de cabdals, aquestes típiques dels bancs amb la claueta, per decorar tota aquesta cocteleria. Més cosetes a banda de capital andorrà. Mireu aquesta foto presa des de la Pedrera. Us situeu a sota d'aquest edifici que ara s'està reformant la façana. Jo anava allí, vaig comentar que era un dels més lletjos al Passeig de Gràcia. No crec que tingui tant de poder perquè em facin cas, però en poc temps el van començar a netejar la façana i doncs ara aviam com l'han deixada. A les baixos hi ha la botiga de roba Carolina Herrera, que us recordo que Carolina Herrera és una botiga de moda actualment propietat del grup Puig, dels perfums. I al costat veieu aquest edifici de vidre, que és que fins fa uns anys propietat d'Ambanc, curiosament, i que se'l va vendre per 50 milions d'euros a l'Artur Suquer, propietari d'aquests casinos del grup Paralada de Catalunya, que també va estar esquitxat pel cas Casinos durant l'època del govern de l'expresident Pujol. Li va comprar el grup Suquer per 50 milions d'euros a Ambanc. I l'altre que veieu al costat, tan singular, amb aquesta mena de segona pell, aquesta ondulació, és un encàrrec que li va fer el propietari d'aquest edifici, que és l'hoteler Jordi Clos, que és un hoteler i propietari, col·leccionista d'art egipci, propietari del Museu Egipci, dels hotels de la cadena Derby Hotels, li va encarregar al Toyohito, aquest arquitecte japonès, que fes aquesta segona pell per embellir la façana. I el Toyohito es va inspirar alhora a la façana de la Pedrera, amb aquestes ondulacions, que tot i que no va deixar res escrit en Gaudí, podien simbolitzar la façana de la Pedrera, aquestes onades del mar
que en aquest vaivent deixen les algues que representarien aquest treball de forja en ferro d'aquests balcons de la Pedrera. Capital també català, com aquests Rubiralta, que hi ha dues branques dels Rubiralta, en aquest cas el Rubiralta Giral, amb la firma Werfen, dedicada al sector també de la salut, doncs el local on hi havia l'Imaginàrium, que ara hi ha una sastreria italiana, Boggi, que es diu, doncs també té un altre més a baix, on hi ha la botiga G-Star Row, on hi ha el Citrus, diguéssim, als baixos d'aquest edifici. D'altres inversors, al Passeig de Gràcia també teniu els Tous, que a banda de tenir joieries, algunes sí, d'altres no, són propietat seva. D'altres estan de lloguer. Algun membre de la família Puig, ja ho hem vist, també ha invertit al Passeig de Gràcia i no podia faltar el Núñez i Navarro, que va invertir en alguns edificis de la zona dels Jardinets de Gràcia i també és propietat al grup Núñez i Navarro de la casa modernista Lleó i Morera, del Domènec i Montaner, que és aquesta que ara us poso aquí i que esteu veient a l'actualitat amb aquest vídeo, amb aquesta projecció. Aquí veieu la manzana de la discòrdia amb aquestes tres joies modernistes i ara veureu una miqueta l'interior d'aquest edifici del Domènec i Montaner, que és un dels més espectaculars, tots són espectaculars, manzana de la discòrdia, batalla, aviam qui feia la casa més impressionant. Antigament, recordeu que totes aquestes joies modernistes de la manzana de la discòrdia, com veieu aquí, són reformes de finques que ja existien, sense molt d'interès, i que els nous arquitectes que van contractar els nous propietaris, els Lleó Morera, els Batlló o els Ametller, les van reformar de dalt a baix. Pràcticament van deixar l'esquelet i poca coseta més. Fixeu-vos, la casa Lleó Morera, en els baixos, en un origen, hi havia, on hi havia la firma Loewe, hi havia doncs, un fotògraf molt conegut, un fotògraf de la burgesia d'aquella època, que era Pau Oudart. I l'interior, aquí veieu també els balcons, amb aquest treball escultòric de l'Eusebi Arnau, amb els elements més moderns d'aquella època, la bombeta, el gramòfon, la càmera de fotografia, i aquí veieu, ara imagineu-vos la Loewe. Tot això es va perdre el 1943, una llàstima, a cop de pic i pala i massa, i totes aquestes escultures amb aquestes jardineres, doncs, perdudes. El porter de la finca diuen que va cridar el Salvador Dalí, que era dels pocs que reivindicava el modernisme i va comprar un d'aquests caps de l'escultura per 5.000 pessetes, per 30 euros. L'interior, ja veieu, espectacular. És una llàstima que ja no es pugui visitar arran d'uns temes d'adaptabilitat. Doncs el Núñez i Navarro no arribaven els permisos per fer-ho i amb l'Ajuntament es va enfadar una miqueta i va decidir tancar-ho a les visites. Jo espero que d'aquí a un temps tornin a obrir perquè durant un període vam tenir totes tres cases visitables. Jo crec que això és el que hauria de ser. Doncs passem d'una cap a una altra. Just més amunt doncs tenim la casa Milà, una altra d'aquestes joies que trobem al Passeig de Gràcia i que és una altra de les joies, en aquest cas, de l'Antoni Gaudí, que us comentava abans, amb aquesta façana i amb aquesta simbologia que podia ser aquestes onades del mar. Aquesta sí que es pot visitar, i ha reproduït tot un edifici com es vivia en aquella època i sobretot el terrat i un espai expositiu força interessant. Mireu tots aquests detalls de la porta d'accés, aquest treball inspirant-se en la natura, potser una closca d'una tortuga, per què no? Ja veieu que molts detalls, Gaudí cuidava molt els detalls, aquí teniu aquesta reixa d'aquesta balconada i molts altres també a l'interior d'aquest espai museístic que sembla una mena d'esquelet d'una serp. Aquí és on s'estenia la roba i que durant uns anys, a l'època dels 60, es van fer apartaments, petits apartaments, i que finalment es van decidir enderrocar per tornar a retrobar, quan s'ho va quedar Catalunya Caixa, ara pertany a la Fundació, la Pedrera, doncs, i ara es fan exposicions al primer pis. Per tant, totalment aprofitat tot l'espai. I anem passant d'una a l'altra i no ens podíem oblidar, evidentment, a la Casa Batlló, que tampoc va deixar res escrit, però podria simbolitzar aquesta llegenda de Sant Jordi, i aquí veuríeu la llegenda de Sant Jordi amb el drac, que és el que han intentat reproduir en aquest vídeo magnífic doncs, els propietaris, la família Bernat, els 5 germans Bernat, que són els actuals propietaris de la Casa Batlló, que els hi va deixar en herència el seu pare, el Bernat, fundador i creador dels xupa-xups, que ja no pertany als fills, Se la va quedar una empresa italiana, la Perfetti. I ja veieu com han fet aquesta
interpretació, aquesta recreació per reivindicar aquesta manera que tenia de treballar Gaudí, inspirant-se en la natura, en el fons del mar, en els animals, perquè segur que ell deia que la línia recta o l'angle de 90 graus no existia. I que ell, quan va estar malalt, doncs veia com la natura, això no hi ha la línia recta i tots són inspiracions referides a la natura, en aquest cas al fons del mar. També s'ha parlat que aquesta façana en Gaudí es podia haver inspirat en la façana de la Casa Ballera en aquests quadres de Monet, d'aquests nenúfars. I ja veureu com acaba aquest vídeo recreant aquesta llegenda de Sant Jordi, aquestes escates del drac, que serien les teules que hi ha al capdamunt, i el balconet que veureu ara, al final de tot, que és on es fan les fotografies, els turistes, mireu la forma del balconet, seria la poncella, el capullo d'aquesta rosa de la llegenda de Sant Jordi. Per tant, força interessant i que ens agrada molt a nosaltres els guies, ens explica totes aquestes històries. Més propietaris? Doncs mireu, aquí us he posat el logo de Capravo. Per què? Mireu, Capravo, els cognoms Carbó, Prat i Bret, que eren els fundadors de Capravo. Després se la van vendre a Eroski, van fer molts diners els fundadors i abans de vendre-se-la a Eroski, aquesta cooperativa basca, ja havia sortit en Prat i havia entrat com a accionista a l'Elias. Per això van fer tants diners que van decidir invertir, per variar, en el sector immobiliari. I ja tots tres, el Carbó, el Botet i l'Elias, doncs van crear aquest fons o Socimi d'inversió que es diu Caboel i han invertit també al Passeig de Gràcia. I han comprat tot un edifici al Passeig de Gràcia que ara s'està reformant. Aquí també, si esteu interessats a comprar algun apartament de luxe, estan acabant les obres. Als baixos hi ha la botiga Zara Home, suposo que ara us situeu, pujant a mà dreta, una empresa que es diu Twin Peaks Capital, un nom curiós. El local és de la Mancio Ortega, és a dir, on hi ha Zara Home, però tota la resta de l'edifici la va comprar aquest fons, Twin Peaks Capital, i està fent apartaments de luxe. I a baix, us recordeu que hem deixat penjat allò de quina és la promoció que ha superat i ha trencat tots els rècords de preu del metre quadrat a tot Espanya, superant Madrid, Sant Sebastià. Doncs és aquesta promoció que veieu aquí, que abans hem vist quan anàvem amb el tramvia, aquesta filmació del Baños. Creuament entre el Passeig de Gràcia, Diagonal, Jardiners de Gràcia, doncs aquí veieu l'annex a davant, que mira el Passeig de Gràcia, on s'obrirà un gran concessionari espectacular de la firma SEAT, i la torre, que veieu aquí, que li han canviat totalment la cara, una segona pell, doncs són aquests apartaments de superluxe que han superat els 20.000 euros al metre quadrat de residencial. Per tant, us podeu imaginar quina espectacularitat i, a més, quins preus. Això estarà gestionat, tothom qui visqui allà tindrà unes 10 persones de servei per cuidar-se de l'espa, de la piscina, de tot absolutament, i tot això gestionat ni més ni menys que per la cadena internacional Mandarín Oriental. Déu-n'hi-do. Continuem, perquè el Quatre Cases, segurament ho relacioneu i aneu bé, amb aquest despatx d'advocats que va fitxar, per cert, a la Soraya Sáenz de Santa Maria, quan va deixar el govern, als pocs mesos. Doncs el Quatre Cases actualment resulta que també té molts diners i té un braç immobiliari que es diu Emesa i té moltes inversions, entre elles un edifici, diguéssim, al costat del Passeig de Gràcia i entre el carrer Còrsega i la Diagonal, que és on abans hi havia la seu de Quatre Cases al Passeig de Gràcia, on l'edifici se l'ha quedat ell. I ho ha llogat. On hi havia la seu del Banco Popular, al costat, veieu l'edifici de la Borsa de Barcelona, a la dreta, doncs aquest que teniu just enganxat a la Borsa de Barcelona, doncs l'ha comprat l'empresa Hines, nord-americana de Texas, per fer oficines, i en els baixos està a punt d'obrir perquè estan fent obres la firma Nike. S'ha quedat tot el local de la part baixa. I per què us poso la Casa Batlló en relació amb l'empresa Hines? Mireu, al costat de la Casa Batlló hi ha, aquí a la vostra dreta, el carrer Aragó. I aquí a la vostra dreta hi hauria, que s'enfila i una miqueta, la Fundació Tàpies. Doncs bé, l'antiga editorial Montaner i Simón. Doncs aquest edifici cantoner enganxat a la Casa Batlló, mireu quina bestiesa. Durant l'època de l'alcalde Porcioles es va permetre fer 2 pisos més, àtic i sobreàtic, tapant el que ara és un edifici Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Una bestiesa que es va fer en aquella època i que, malauradament, no s'ha desfet perquè ja hi havia molts diners en joc. La part superior era d'aquesta empresa texana, Hines, que va vendre
reformar-la i va vendre-ho com a apartaments de luxe. I tota la part de baix, on ara hi ha una oficina de la Caixa, però especialitzada en banca privada o CaixaBank, doncs és propietat del col·leccionista d'art Vila Casas, que també té alguna altra inversió en el Passeig de Gràcia. Això és un cas curiós. Fixeu-vos en aquesta foto que us he posat a baix, que és la seu del BBVA al Passeig de Gràcia. Doncs està relacionada la venda, la compra i la venda d'aquesta seu del BBVA, que de fet va ser una venda de moltes oficines de BBVA, que s'ha quedat de lloguer i l'ha venut, doncs estava investigant l'últim propietari a través de Properties, que es deia Ismael Clemente, no vull allargar molt, però fins i tot va sortir aquí un personatge que és el Francisco Paesa i la seva neboda, que es deia Patricia també Paesa, de segon cognom, relacionada amb el tema d'un suposat blanquejament de diners d'una venda que es va fer en un país africà a través del que es coneix com el cas d'EFEX. O sigui, que imagineu-vos si comences a estirar del fil i veus coses curioses. Hem parlat, ja ha sortit l'Amancio Ortega, i no podíem deixar de dedicar-li un espai, ja per anar tancant, perquè de vegades molta gent, quan faig les visites, em diu el Passeig de Gràcia s'hauria de dir el Passeig d'Amancio, i no van errats. Perquè, efectivament, entre les propietats que té, ja sabeu que l'Amancio Ortega és propietari d'Inditex, Indústries del Disseny Textil, és l'abreviació, i té totes aquestes firmes, Zara, Stradivarius, Zara Home, Uterque, Massimo Dutti, Vesca, Oysho, Pull&Bear. Doncs bé, té un braç, que és el seu braç immobiliari, on inverteix, que es diu Pontegadea. I té tants diners i tantes propietats i té molts avantatges, perquè ell pot pagar el comptat en caix, pràcticament, perquè té molt de líquid de tots aquests negocis que té. Per tant, juga amb avantatge a l'hora d'adquirir propietats al centre de ciutats com Nova York, Buenos Aires, Tòquio i també Barcelona. I sap de la importància que té el Passeig de Gràcia, per això en té tantes. Aquí. Hi ha un llibre interessant, si voleu saber, diguéssim, allò que s'anomena biografia no autoritzada, de com va començar tot el seu imperi, i trobo molt divertit, és interessant el llibre, i trobo molt divertit i curiós també el títol. El títol és De Cero a Zara, i es fa tot un repàs a la creació d'aquest imperi, d'aquest gallec d'adopció, perquè va néixer a Lleó, i molt petit la seva família es va traslladar a Galícia. Propietats. Mireu, com arrenca el Passeig de Gràcia? Us en recordeu com hem començat? A la dreta, Catalana Occidente, i a l'esquerra, aquest edifici de l'Eusebi Bona, el mateix que va fer l'edifici de l'AVE i el Fènix, l'asseguradora, tot i que no té res a veure, que és d'època posterior, per això és més senzillet. Doncs primer l'Amancio Ortega va comprar el local i després va esperar-se amb la bombolla immobiliària que la resta de l'edifici va passar per diferents empreses immobiliàries que anaven fent fallida i s'ho va quedar un temps després la resta de l'edifici. Per tant, ara és propietari de tot l'edifici. A baix hi ha l'Apple, que li té llogat al local, que és la segona botiga Apple més gran d'Europa, després la que hi ha a Londres, i la resta hi ha l'Hotel Iberostar, que ja fa uns anys que està obert i us recomano, si alguna vegada no sabeu on anar, normalment si la gent vol tenir bones vistes de la plaça Catalunya, va a la cafeteria del Corte Inglés, que és veritat, però podeu ara canviar i pujar a la terrassa de l'Iberostar d'aquest edifici i potser són tan o més maques que les que podeu veure des del Corte Inglés, i a més esteu descoberts. Per tant, impressionant. Tot això, com us dic, és propietat de l'Amancio Ortega i tots dos, Iberostar i l'Apple, li paga un lloguer. L'Apple, només l'Apple, sembla ser que li paga un lloguer anual de 4 milions d'euros, només pel local de l'Apple. En fi, Déu-n'hi-do. Dos números per sobre d'aquest Apple hi ha aquest edifici que és on té la seu a Catalunya el Banc de Santander. Doncs tot l'edifici, locals inclosos, també és de l'Amancio Ortega a través del seu braç immobiliari que es diu Pontegadea. Aquí teniu la seu del Santander. Més cosetes o més propietats que té l'Amancio Ortega? Doncs encara n'hi ha més. Mireu, aquestes eren d'ell, però ara ja no. Comencem a parlar de l'esquerra. Aquesta torre la situeu, Can Via, Passeig de Gràcia, pujant a mà dreta. Perdó, que té la seva mega botiga Zara. Doncs el local continua sent seu, però la resta és una de les primeres inversions immobiliàries que va fer l'Amancio Ortega. Es va associar amb d'altres empresaris, amb Restaura i d'altres, i van decidir fer apartaments de luxe i estan venuts tots i, per tant, ara ell li queda el local comercial que sí que és seu. I a la dreta, la cantonada amb el passeig de la Concepció, recordeu-vos que a l'altra banda, més a la dreta, a l'altre edifici, hi ha la botiga.
isla de Vanuatu. En todas las islas del archipiélago, sus habitantes son tanto innovadores como guardianes de las tradiciones de la vida en la aldea. Lueton rinde homenaje a unas tradiciones que los Mi Vanuatu se enorgullecen de compartir con los visitantes de todo el mundo. Ja veieu, doncs, quantes coses. Hola, hola, hola.